Slam Padel és un club diferent. No només pot gaudir del pàdel, sinó també d'un menjar i un entorn màgic. La muntanya de Montserrat i les nostres instal·lacions fan un conjunt immillorable per venir a gaudir d'un dia màgic amb la teva família i els teus amics. Sempre s'ha tingut el nom de Slam Padel com un referent a la zona de Collbató per lo que és el tema de club de pàdel i club social, sobretot. Aleshores, sempre hem volgut potenciar no només el pàdel, fent les noves 3 pistes, sinó també aquesta vertent social. Volem que la gent vingui i estigui a gust i pugui fer més encara del que és l'element social, que és reunir-se per jugar un partit de pàdel. A Slam Padel col·laborem amb la Fundació Cruï, una fundació dedicada a la integració de nens amb disminució. A la Fundació Cruyff ens dediquem a recolzar projectes esportius per nens amb discapacitat. Toquem qualsevol tipus d'esport, depenent de la discapacitat del nen, sigui física o psíquica. En aquest cas estem a Slam Padel, és el primer club adaptat d'Espanya. Vam crear una aliança amb aquest club ja fa un parell d'anys i el que organitzem és els dissabtes clínics per nens amb discapacitat. La veritat és que procurem que hi hagi inclusió. El que fem és que vinguin nens amb discapacitat tant psíquiques com físiques i nens que no tinguin discapacitat perquè provin nous esports. Contents de que clubs com Slam Padel creguin en aquestes iniciatives perquè pensem que naixem amb un cos i morim amb el mateix, no? Aleshores, si a més tenim aquesta dificultat física o psíquica, l'esport ens ajuda a ser més persones, a fer equip, a motivar-nos i a tenir més seguretat de la vida. També fem activitats esportives diferents, com ara Funciona, una activitat esportiva i d'entrenament personal que et permetrà millorar les teves condicions físiques. Funciona és una empresa que es dedica a l'entrenament personal i utilitza l'entrenament funcional per desenvolupar les seves sessions. Com podeu veure, el material que utilitzem són TRX per entrenament en suspensió, gomes elàstiques, escales d'agilitat o sacs lastrats. D'aquesta manera el que fem és oferir un entrenament que sigui motivant, que sigui divertit, que sigui entretingut, però que a la vegada sigui efectiu, sigui molt intens. El motiu de que sigui entrenament personal és perquè considerem que és la manera més efectiva, més rentable pels socis per poder assolir els seus objectius. Com un entrenador personal, el que tens seguretat és que faràs correctament el que hauràs de fer. Tindrem un petit espai on treballarem a nivell més tècnic, més teòric amb el client, explicant-li què ha de fer, com portar uns hàbits alimentaris saludables, com programar els entrenaments durant la setmana, com alternar treballs de força, treballs de resistència, partits de pàdel, classes de pàdel, etc. L'objectiu que tenim és justament poder oferir el servei de més qualitat al soci de Slam Padel Collbató. A part de Funciona, tenim el servei, evidentment, de pàdel. Estem fent també un servei de massatges o de teràpies manuals. També tenim el que és el restaurant, que ja és conegut per tot arreu. Tenim una cuina casolana propera, però amb un punt de distinció que crec que tothom ja el coneix i que val la pena descobrir si no el coneixeu, evidentment. Llevo aquí desde el principio, inauguré el restaurante. Y bueno, básicamente pues hago la cocina que creo, una recopilación de toda la cocina, o sea, internacional que hacía cuando estuve en casinos, la cocina pues marinera, la cocina de autor. La cocina que hacemos aquí es una mezcla de todo esto, ¿no? Donde yo intento disfrutar, donde el producto cuando llego por las mañanas lo tengo siempre fresco y a partir de aquí pues hacemos el menú de lunes a viernes con una serie de platos que normalmente están muy equilibrados. El fin de semana imprimimos un poquito más de cocina más personalizada mía. Hacemos eventos, hacemos convenciones, abarcamos un poco todos los campos. Como club de pádel pues también tenemos un snack bar con una amplia carta de bocadillos, tapas. El equipo de cocina y yo pues intentamos disfrutar lo máximo, ¿no? Me gusta que mis platos realmente se vean llenos, ¿no? O sea,
que la gente cuando acabe pues recuerde, ¿no? De que no ha sido una comida de comer, por nutrirse, sino que ha sido una comida donde se ha disfrutado, ¿no? Para una persona como yo, acostumbrado más bien a lo que es playa, ¿no? Desde Sitges hasta Tarragona, pues la verdad es que llegar y ver esta montaña y trabajar con esta montaña al lado, la verdad es que, o sea, es difícil de marchar, ¿eh? Llevo ya aquí pues casi 4 años y bueno, realmente estoy muy contento del trabajo que estoy realizando aquí, donde ya no son clientes, la mitad ya son amigos y donde, bueno, pues el trabajo de cocina pues deja de ser un trabajo para disfrutar también. Hem apostat molt per lo que és les pistes de pàdel, perquè cap i a la fi això és un club de pàdel, i no només hem fet 3 pistes, sinó una d'aquestes 3 és una pista central que hem anomenat així. Un dels punts forts, no només del Slam Padel, sinó de qualsevol empresa, és la gent que hi treballa. Són gent que ja els coneixeu, són propers, sempre estan al servei vostre. Tenim el millor equip humà que ningú pot desitjar en qualsevol entorn. Volem aprofitar aquest entorn especial perquè puguis venir a fer esport, a menjar o a passar el dia amb els teus amics i família, com si estiguessis a casa teva.